Al febrer, un robatori va deixar Sant Jaume de Llierca sense l'únic caixer automàtic que tenia. Això ha suposat un inconvenient pels veïns, sobretot per la gent gran que no pot desplaçar-se a altres pobles per treure diners. Després de mesos demanant sense èxit al Banc de Santander que restituís el caixer, l'Ajuntament ha trobat la via per recuperar-lo, pagar els gairebé 1.000 euros que val el lloguer. No és la que ens agradaria més, però és que és l'única solució. O bé, a nivell d'Ajuntament s'hi posem i a nivell d'Ajuntament doncs, donem aquest servei, evidentment això requereix, té un cost, o si no, doncs, serà gairebé impossible i superdifícil que vingui qualsevol banca a instal·lar-se al municipi. L'Ajuntament de Sant Jaume començarà en breu el procés de licitació del caixer, pel qual demana algunes contrapartides. O sigui que hem demanat, evidentment, doncs, que tema de comissions, doncs, que eliminin totes les comissions, i també doncs, que a canvi, ja que ens suposarà un cost a nivell d'Ajuntament, que hi hagi un retorn a nivell de polítiques socials de l'entitat financera també. A la mateixa vall de Llierca, a Tortellà, el Banc de Santander també va marxar del poble després de patir un intent de robatori, però el consistori descarta seguir el mateix camí que Sant Jaume. Però el fet d'haver de fer quasi de banc i haver de tenir amb el cost que això representa, pel que ens han dit, penso que no ens toca a nosaltres, en tot cas. El que demanem és la sensibilitat de les entitats bancàries de que si realment estan pensades per donar servei a les persones, doncs ho facin de veritat. No? Per ara, l'Ajuntament assegura que vetllarà per mantenir i ampliar, si pot, el servei de l'altra oficina del poble, que només està oberta uns dies a la setmana. Tots dos alcaldes esperen que la decisió de Sant Jaume no serveixi de precedent per reduir encara més la presència de les entitats bancàries als pobles petits.